Bon dia a tots. Sisplau. Després de molts viatges que he fet per arreu del món, he descobert aquest ocell tan increïble. He descobert aquest gran... Sí, ja n'hi ha prou. Aquest és en Duki. Per tots vosaltres, el pirata Pinxo. Aquest és el Mico Coco, que viu a les illes Cui Cui del Pacífic. Jo no estic boig! Que és amic del pirata Pinxo. Que sí? Saluda al públic. Molt bé. Després ens va trobar en Gola Negra. El pirata Gola Negra. Sí, i ens va agafar. Us va capturar el pirata Gola Negra. Sí. I després va esclatar un volcà. Un volcà va esclatar, sí. I què va passar? Que després em va agafar un drac. Et va agafar un drac? Sí. Com que sabeu, els voltors mengen animals morts. I tu què? Els menges vius? Doncs mengen animals morts i amb aquest bec pot destrossar els ossos dels animals. Potser! M'enfadaré, Butzi! M'enfadaré! Primer va ajudar el pirata Pinxo quan era petit a cuidar les cabres. Que sí, que feies de pastor? Molt bé. Quantes ovelles teniu? 4? 5. Vas venir a lluitar contra un drac? Sí, però estava refredat. Tu? No, el drac. El drac estava refredat? I què vol dir això? Que cada vegada que esternudava, que tossia, travia foc per la boca, feia i em cremava les orelles, feia ai. Com és que tens un ou? És que faig de canguro. De canguro? Sí, és l'ou de la meva tieta. Sí? Així és el teu cosinet. Sí, el meu cosinet és el mini Butzi. Aquest ou d'aquí sortirà el mini Butzi. Sí. Que vau trobar a un pirata molt dolent que es deia el pirata Gola Negra. És que quan dic el pirata Gola Negra s'espanta perquè li té molta por, era un pirata molt dolent. Tranquil, Duki, aquí no hi és el pirata Gola Negra, tranquil. D'aquí sortirà el mini Butzi. Sí. Ei, però no el agafis perquè el trencaràs i a més ara has de parlar. Butzi, sisplau, deixa. Ja el guardo jo a la butxaca perquè encara es trencarà, vale? Però Butzi, què fas? Deixa l'ou que es trencarà, el guardo jo perquè... Butzi, però... Quants els tens aquí? A veure, sembla que és un ocell màgic. Jo no sé com ho fa aquest ocell. Deu ser una mica màgic. Però Butzi, què fas? Deixa de fer coses rares i al final encara farà aparèixer un tomàquet. Què és això? Butzi. Perdó, és una espècie de mono que en queden molt pocs, semblant al ximpanzé. Com la mona xita. L'has d'agafar per una punta, per un extrem. No, per l'altre. Així. I sobretot, no la deixis anar. Vale? Sí. Butzi. I dic que no la deixis anar. L'has d'agafar fort i no deixar-la anar. Vale. Butzi. Això no va així, Agafa-la bé. Sí. Per aquí, la punta, i no la deixis anar. Vale? Sí? Sí. Butzi, m'espatllaràs el truc, el joc de mans. Agafa-la així ara fort i sobretot no la deixis anar, vale? Molt bé, perfecte. Sí. Va, fes-ho bé. I després
També tenia mal de ventre. Qui? Tu? El drac, sí, I què passa que el drac tingui mal de ventre? que tirava pets de drac. Pets de drac? Sí, feia... Un, dos i tres. Oh, s'aguanta, màgia, s'aguanta. Oh. Ara comptarem a tres. Un, dos i tres. Tres! Oh, un aplaudiment per a l'ocell màgic amb Butsy. Posa dintre un mocador vermell. M'ajudaràs a comptar? Un, dos, tres. I ara busca que el mocador s'ha d'haver convertit en mocador groc. Ei, això no és un mocador. Això no és un mocador. Això és un os. No, ja te'l menjaràs després. Ei, què és això? Això és un mitjó. Mocador, mitjó no. No entens la diferència. Quina pudor. Mocador groc. Busca mocador groc. Ho has entès? Mocador groc. Ara, mocador groc. No, groc, blau, verd, vermell, de tots colors. Molt bé, un gran aplaudiment. I totes aquestes aventures, Sí, és veritat que les estàs escrivint en un llibre? sí, les aventures del pirata Pinxo. Les aventures del pirata Pinxo? Sí, Pues a veure si l'acabes aviat i el podem llegir. sí, aviat l'acabarem. Són moltes aventures, gràcies a en Ducky i a en Butsy. No t'agrada en Gola Negra? No hi és, tranquil, que no hi és. Tots tenen por quan senten el nom de Gola Negra, perquè és molt dolent. Que sí? Però tranquil, per què no t'agrada en Gola Negra? Gola Negra, dolent. Dolent? Sí, no de nanes. No et donava bananes en Gola Negra? No de nanes. Ah, no? Pinxo bananes. Gola Negra, dolent. No de nanes. Ah, no? Com que t'agrada molt, t'he portat aquí un plàtano, una banana. De marxar. Com que no? Sí, cap a dintre. Sí, i hem de plegar. Ja veuràs si vas cap a dintre. Ja n'hi ha prou, Butsy.